La campanya de recollida de material escolar que s'està portant a terme per part de diferents agents de la ciutat des del passat 5 de juny continua oberta, amb l'objectiu de combatre situacions de desigualtat que pateixen molts nens i nenes de Berga. Es va posar en marxa el 5 de juny una campanya de recollida de material escolar. La campanya s'ha allargat encara uns dies i està en vigor. Sota el lema "És bàsic", la campanya ha recollit la meitat de material necessari per cobrir la demanda de les famílies en situació més desafavorida que conviuen a Berga. Continuen faltant, però, bates, xandalls, motxilles, tisores, carpetes, colors i ceres. El material es pot fer arribar als diversos establiments adherits a la UBIC i d'altres comerços de la ciutat on es pot comprar material escolar. El termini de recollida s'allargarà fins al dia 30 de setembre, perquè cap infant comenci l'escola amb la motxilla buida.